Ara té la paraula el senyor Jaume Giró, conseller d'Economia i Hisenda. Gràcies, presidenta. Diputades, diputats, senyor Martín Blanco, vostè em pregunta sobre la posició de Catalunya dintre de l'economia espanyola. Jo crec que el que més ens ha d'interessar a tots és sobre la situació de l'economia catalana. I sobre la situació de l'economia catalana ja li dic des d'ara que és bona. És bona. I si vostè em pregunta sobre la comparació de l'economia catalana amb la d'altres territoris de l'Estat, li diré que és molt bona i que comparativament les dades són inapel·lables. L'economia catalana creix sistemàticament més que la mitjana espanyola, té menys atur que la mitjana espanyola, les exportacions, he de dir-li que van com un coet, i la creació de noves empreses i de start-ups també. Per tant, si vostè s'esforça molt i busca a consciència, segurament trobarà algun indicador en el qual Catalunya no estigui en les millors posicions. Però això, senyor Martín Blanco, es diu, és allò que els estadístics diuen cherry picking, la fal·làcia de la prova incompleta. I li recomano que no ho faci servir perquè dintre dels economistes no està ben vist. També li diré que ahir es va inaugurar la fira de l'ICE. Vostè creu, vostè com molt bé sap, és una fira que estava a Amsterdam, que és tan important com el Mobile i que ara està a Barcelona, que està a Catalunya. Creu que s'han equivocat? Vostè creu que s'han equivocat, que el senyor Michael Blackman s'ha equivocat portant aquesta fira tan important a Barcelona, a Catalunya? Creu que la decadència que vostès preconitzen se l'empassarà al senyor Blackman, amb ell i a tots els milers de visitants que estan visitant-la ara mateix? Aquesta decadència se'ls empassarà a tots ells? Miri, senyor Martín Blanco, vostès són un grup que semblen allò que es diu One Hit Wonder, els grups que només tenen un èxit i que per això són efímers. El seu èxit és que l'economia catalana va molt malament, que estem en plena decadència i la realitat, ho sento, però no ho confirma. Gràcies.